continuació, Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Avui és dilluns, 9 de gener. Benvinguts al primer programa, la primera edició del Bon dia Tarragona d'aquest 2023. Estrenem l'any avui en format tertúlia perquè volem analitzar o fer previsions del que poden ser els grans temes d'actualitat de la ciutat de Tarragona i de les nostres comarques al llarg d'aquests propers mesos. Serà un any electoralment intens perquè tenim eleccions municipals el proper mes de maig. De tot això en volem parlar durant els propers minuts amb la companya periodista del Diari de Tarragona, Núria Riu. Núria, molt bon dia. Molt bon dia i molt bon any a tothom. Moltes gràcies. Igualment, la Núria ens acompanya aquí als estudis i telemàticament tenim connexió amb Francesc Domènech, amb director de la revista NW, la revista de Reus. Quico, també bon dia i bon any. Bon dia i bon any. Doncs, com us deia, ara en l'entrada del programa, si hi ha una cita que ja tenim clara els periodistes, no sé si els electors, no sé si els ciutadans del país ho tenen clar, però en fi, hem de recordar que el 28 de maig hi haurà eleccions municipals, cada 4 anys es convoquen, per tant estem a la recta final del mandat des del punt de vista de la ciutat de Tarragona, amb una notícia destacada dels últims dies, l'aprovació de pressupostos, per tant l'Ajuntament de Tarragona el 2023 tindrà pressupostos propis després de prorrogar els del 2021 durant tot el 2022. Núria Riu, començo per tu. Com veus el panorama polític actual a 5 mesos de les eleccions? I tenint en compte doncs, això, que estem a la recta final del mandat, d'aquest primer mandat de l'alcalde Pau Ricomà. Recta final, vull dir que estem ara, podem dir que ara ja sí, en campanya, tot i que ja fa molts de mesos que estem en aquesta fase, diguem-ne, no? I, bueno, jo entenc que, o considero que el fet que enguany tinguem pressupostos és una molt bona notícia, és bona notícia per la ciutat, perquè jo penso que el pitjor que li pot passar a una administració, ja sigui un ajuntament, una generalitat o un estat, o al nivell que sigui, és que no hi hagi pressupostos. Vull dir, i en aquest sentit es poden encarar les coses, no et dic més tranquil·lament que l'any passat, segurament, i llavors això dona aire de cara a aquests propers mesos, no? I, bueno, i a partir d'aquí això és gestió i aquí s'hi ha de sumar la política, diguem-ne, no? I en veurem, i en veurem molta. I creus que seran unes eleccions molt disputades? Ara en parlarem amb més detalls, però jo de manera molt sintètica. Seran molt disputades a Tarragona ciutat. Jo penso que ho hem vist en aquests 4 anys, no? Que ja l'ambient ha sigut tens en determinats moments, fins i tot jo diria que de desagradable en alguns plens, el to. No et dic que portes en fora i que portes en dintre la relació sigui millor, no? Però el que s'ha volgut visualitzar ha sigut aquesta tensió, diguem-ne, i ho serà, i a mesura que es vagin apropant els propers mesos podem esperar que això vagi creixent. No? Quico, com veus el panorama polític? Si vols, primer a Tarragona ciutat i després ampliem una mica el zoom i altres ciutats al Camp de Tarragona. Home, la sensació que tinc és que hi ha consciència en els partits polítics de que s'hi juguen molt. Seran unes eleccions molt disputades en el sentit de que es fa difícil determinar si hi ha una força, diguéssim, més o menys hegemònica, és a dir, se surt de posicions molt igualades i això farà que aquestes eleccions resultin especialment interessants des del meu punt de vista. A més, en un panorama polític en què aquestes eleccions també seran interpretades en clau de política general, en clau de política de l'Estat, i per tant viurem uns mesos d'una tensió ambiental política molt considerable. I veus algun municipi especialment caldejat, entre cometes, és a dir, on veus que doncs el frec a frec pot ser especialment d'interès informatiu? Jo crec que els ajuntaments més grans, que en el cas del Camp de Tarragona són Tarragona i Reus, en tant i en quant són l'electorat es comporta d'una manera més urbana, per entendre'ns, és a dir, els resultats es veuen més influïts per la política general que no pas municipis més petits, on la proximitat dels alcaldes i regidors és més real. Jo crec que és allà on haurem de
prestar una especial atenció. En el cas de Tarragona, Núria, veus aquí un duel, tenint en compte els resultats també del 2019, no? Recordem que va haver-hi una victòria en vots del Partit dels Socialistes, recordem que van empatar en escons el Partit dels Socialistes i Esquerra Republicana i que finalment l'alcaldia es va decantar cap a Pau Ricomà d'Esquerra Republicana amb el suport de, en fi, d'altres tres formacions polítiques. Veus aquí una mena de duel, entre cometes, també a dos, entre PSC i Esquerra? Home, jo penso que sí, vull dir que aquí tenim dues forces, diguem-ne, que cap de les dues no sembla majoritària i tan important bé que serà guanyar les eleccions com poder governar, diguem-ne, no? Que és el que ja va passar fa 4 anys, no? Va guanyar els socialistes, no van poder formar govern, haurem d'esperar a veure què passa enguany. Però sí que sembla que la disputa, diguem-ne, o el que estaran a l'alcaldia serà o Esquerra o Socialistes. Però bueno, jo sempre dic, a Tarragona ho hem vist, tan important és guanyar les eleccions com pot ser fins i tot tenir només un sol representant. No? El Prats en el seu moment va ser decisiu quan es va formar el govern dels socialistes amb el Partit Popular fa 4 anys, diguem-ne, o quan van fer el pacte de govern, i a vegades un sol regidor pot ser decisiu, no? Llavors, i qui veus amb més possibilitats? O és molt difícil de dir o de preveure a 5 mesos vista? Jo no faig apostes d'aquest tipus i menys a Tarragona, diguem-ne. I a l'hora de preveure pactes, el fet de que els pressupostos, a última hora, el 30 de desembre, l'alcalde Ricomà els hagi aconseguit aprovar precisament amb els vots de la investidura, és a dir, d'Esquerra Republicana, de Junts per Tarragona, de la CUP i de la regidora d'en Comú Podem, que és el pacte, recordem, de l'any 2019 que li permet accedir a l'alcaldia de la ciutat, creus que aquest pacte de pressupostos pot significar alguna cosa de cara a les eleccions, als pactes postelectorals? Bueno, el que pot passar en els propers mesos pot ser molt diferent, no? Vull dir que els socialistes amb Rubén Viñuales tenen una altra persona, s'ha de veure quina línia mantindrà en aquest sentit, diguem-ne, si... aquests 4 anys a mi m'ha semblat que els socialistes tenien com una actitud molt beligerant. Hi ha un cas Inipro en el qual l'actual govern pues, s'ha personat, diguem-ne, i això fa molt difícil que hi puguin haver determinades pactes o aliances, no? El fet de que ara el líder dels socialistes sigui el Rubén i que segurament entrarà a Saba Nova, diguem-ne, respecte al que hi havia fa 4 anys, doncs s'ha de veure amb aquestes aliances fins a quin punt de vista poden explorar-se nous horitzons, no? No ho sé. No ho sé si serà el pacte de pressupostos, es mantindrà un cop passades les eleccions. Jo ara mateix no t'ho puc dir. No tenim la bola de vidre, això no. està clar. L'únic que podem fer és dedicar-nos a analitzar o a reflexionar sobre el moment polític actual. Quico, com ho veus? Tu també veus aquí un duel Partit Socialista-Esquerra Republicana? Jo crec que en general les eleccions seran en clau frec a frec, PSC, Esquerra Republicana. Com la Núria, no m'atreveixo a dir qui pot guanyar, més en els municipis pot haver diferències, però sí que, en fi, jo crec que les enquestes estan dient això, no? I altra cosa és la qüestió dels pactes i determinar si la situació política en general permet o pot permetre aliances diferents a les que hi ha hagut aquests últims anys, en bona part determinades per la qüestió sobiranista. En definitiva, si PSC i Esquerra, parlo en general, estaran en condicions de fer acords de govern. Dit d'una altra manera, si els tripartits que recordem, Esquerra, PSC, Comuns, són recuperables o són repetibles amb les circumstàncies que es produeixin a partir del mes de maig. Per mi ara mateix aquesta és la gran pregunta, perquè si no és així, el PSC, si vol tenir alcaldies, es veurà obligat a pactar amb Comuns. És possible, però és que és possible que necessiti una tercera pota, i aquesta tercera pota només podria ser en fi, Junts o el PP, si és que el PP recupera presència notable als ajuntaments, que jo crec que recuperarà presència que havia perdut,
i Esquerra amb qui pot pactar per aconseguir alcaldies. Per mi la clau política general, de fet ja ho va ser alguns pactes que van resultar de les eleccions últimes, de les últimes eleccions municipals, ja van venir determinades per política general, és a dir, el pacte que hi va haver a Reus i el fet que Noemí Llauradó d'Esquerra Republicana de Reus presideixi la Diputació va ser una decisió que es va prendre a Barcelona, no es va prendre només aquí, i per tant aquesta és una variable que crec que serà important a l'hora d'establir pactes. En aquest context de les forces més votades tinguin relativament pocs regidors i que necessitin de suports per poder governar i obtenir alcaldies. Mm-hmm. Caldrà tenir en compte moltes variables, també en funció de cada municipi. Aquí és evident que es veu un duel entre socialistes i republicans a nivell general de Catalunya, que això es pot extrapolar a molts municipis, però veurem si, en el cas, per exemple, de Tarragona Ciutat, també arriben en una situació molt, molt igualada, com en el cas del 2019. Ara, vist en perspectiva, Núria, tu que, encara que la Núria no segueix el dia a dia de la política municipal, però en fet viu a Tarragona i evidentment té opinió argumentada. Clar, estem acabant el primer mandat d'un alcalde republicà. En aquests 40 anys de democràcia hem tingut alcaldes socialistes i de l'antiga Convergència i Unió. Quina sensació et deixa? Quina valoració creus que fa la ciutadania en general d'aquest primer mandat de l'alcalde Pau Ricomà, que, recordem, va pactar en principi amb en Comú Podem i després doncs, va haver-hi una segona part del mandat amb Junts per Catalunya i la CUP? Bé, doncs jo penso que la bandera que es va fer en el seu moment és que lideraven un canvi, no? Aquest canvi que s'havia de produir a la ciutat després de 12 anys del govern de Josep Fèlix Ballesteros. Llavors, jo penso que les expectatives eren moltes en el sentit, bueno, expectatives, o hi havia la intenció, diguem-ne, o s'esperava molt un trencament, diguem-ne, en molts aspectes, no? I que segurament no ha sigut tant com s'esperava, també perquè ens hem trobat en un context de pandèmia, també perquè hem viscut una crisi, ara una guerra, els preus de la inflació, diguem-ne, hi ha hagut moltes coses que han tingut una afectació a nivell de política municipal i a nivell pressupostari, etcètera, etcètera, no? Llavors, en aquest sentit, segurament aquest canvi no ha sigut ni el que la ciutadania s'esperava i segurament els propis governants, si fessin un balanç objectiu, també ho veurien, no? Però bueno, sí que hem anat veient algunes cosetes, diguem-ne, sobretot en matèria de mobilitat, hem anat veient altres maneres de fer, diguem-ne, en la política municipal, no? Jo penso que es portaven 12 anys de socialisme i els canvis sempre són bons i necessaris, diguem-ne, per qualsevol ciutat, però tampoc no hem vist la transformació, diguem-ne, que esperàvem. Mm-hmm. És lent, la política municipal, o la política, diguem-ne, és lenta i la gestió és molt lenta. I segurament a Tarragona encara més. I a Tarragona, ja ho sabem. Amb la maquinària municipal. I tu, Quico, que tu mires una mica més des de la distància, quina sensació et deixa aquest primer mandat d'Esquerra Republicana a l'alcaldia de Tarragona? Jo crec que analitzar els mandats municipals aquest últim té un punt d'injustícia. Clar, per la pandèmia, no? Alcaldes, pels que han governat, per això que comentava la Núria, de que ha estat una legislatura molt complicada, amb assumptes sobrevinguts de molta gravetat. Hem de recordar que aviat farà 2 anys ens vam quedar tots durant setmanes tancats a casa. Aviat farà 3, Quico? I els ajuntaments han fet cadascú el que ha sabut, ha volgut o ha pogut per intentar pal·liar la situació generada per la pandèmia, que a més després de la pandèmia hem tingut els efectes de la guerra i la inflació, etc etc. Tot això que comentava la Núria. Per tant, crec que té un punt d'injust analitzar l'acció de govern des del punt de vista estrictament local, des del punt de vista de definició de model de ciutat, des del punt de vista de tirar endavant grans projectes. És a dir, jo crec que els ajuntaments han fet el que han pogut, i els alcaldes han fet el que han pogut, i que per tant el mandat Ricomà
és difícil, sobretot quan parlem de la gran política, és a dir, això que deia, no? Definició del projecte de ciutat, definir què vol ser Tarragona quan sigui gran, des del lideratge que implica l'alcaldia, és que jo crec que no s'ha pogut fer, no hi ha hagut temps de fer-ho, i que totes les previsions que tenien els alcaldes no s'han pogut complir per circumstàncies de força major, i aquí per això dic que té un punt d'injustícia analitzar segons quins aspectes del mandat. A més, amb una ciutadania que tendim tots plegats a tenir una memòria curta, clar, se'm fa difícil ara recuperar l'anàlisi de com va gestionar l'Ajuntament de Tarragona el temps de pandèmia. No sé si la gent que té terrasses al carrer va quedar satisfeta de la gestió de Pau Ricomà i del seu govern. No sé si els botiguers van quedar satisfets de la gestió de Pau Ricomà i el seu equip en relació a ajuts per superar el mal tràngol que va suposar a les caixes de les botigues la pandèmia. Tot plegat. I em sembla que aquest, el que fem habitualment els periodistes, que és analitzar aquests mandats per aportar elements al debat, aquesta vegada té un punt més de complicació, que segons com el fem podem caure en la injustícia de jutjar els alcaldes, els governs municipals, en funció del que han fet en un mandat de 4 anys en què ha estat impossible fer el que hauríem volgut fer. Seguint aquest argument, Quico, d'alguna manera, sobretot els alcaldes que es van estrenar el 2019 i que, per tant, han fet el primer mandat, d'alguna manera podríem dir que reclamaran un segon mandat per poder aplicar, potser ja, sense el context de pandèmia i d'altres circumstàncies sobrevingudes, el programa electoral que tenien previst, no? Jo crec que, si deixant a banda qüestions ideològiques que pugui tenir cadascú, o simpaties, o fílies i fòbies en relació a determinades sigles o determinats personatges de la política, jo crec que, en general, sobretot els alcaldes que s'han estrenat, jo crec que sí que mereixerien un segon mandat per poder exposar, explicar, executar els seus projectes, els que defineixen sobretot la ciutat a llarg termini. Hem vist en el cas de Tarragona tot el renou a l'entorn del pla d'ordenació urbana municipal, tot això defineix el futur de la ciutat, tot això, aquests són els documents, els projectes en què les ideologies, els tarannàs, el model de ciutat és on es veu reflectit. I clar, el que ha passat aquests 4 anys, hi ha hagut tantes urgències que el pensar a llarg termini, jo crec que, per desgràcia, ha hagut de quedar en el calaix. Al fil d'això que comentaves, Quico, us anava a plantejar precisament el POUM, el Pla d'Ordenació Urbana Municipal, com a gran tema de debat, perquè ara que l'Ajuntament ja ha pogut aprovar pressupostos, podem dir que per aquests propers mesos, abans de les eleccions, i sobretot de cara al proper mandat, el gran tema és el POUM. D'això la Núria en sap una estona llarga. Tu creus aquí, Núria, que sí que es plantegen, a partir de la proposta del govern, dues mirades, com a mínim, dos models de ciutat? Un més pensant en la cohesió, la mobilitat, la sostenibilitat, i un altre que potser pensa més en créixer bastant més i amb noves àrees d'urbanització? Bueno, sí, i recuperant una mica, m'agradaria recuperar una mica el que estàvem parlant abans i que ha introduït el Quico, no? Diguem-ne, han sigut 4 anys complicats pels factors externs i no hem d'oblidar això, no? Que Tarragona ciutat hi ha hagut la caiguda d'un POUM. Clar, que això també ha estat sobrevingut. I això també ha sigut sobrevingut, diguem-ne, i que ha obligat a activar aquestes normes urbanístiques que finalment es van poder aprovar i que no paralitzessin la ciutat, no? I en aquest sentit, pues, això ha sigut positiu, diguem-ne, perquè ara podríem estar en una situació molt difícil. Es van aprovar aquestes normes, s'ha començat aquesta redacció del POM, hi ha un avantprojecte, diguem-ne, i ara s'està fent aquest procés participatiu. I està clar que hi ha dos models de ciutat, almenys en el Saló de Plens. Altra cosa és veure la ciutadania, a veure una mica si el debat que hi ha allà, diguem-ne, si en el fet que hi hagi uns creixements o un model més cohesionat, més sostenible, pues això també es trasllada, diguem-ne, a la ciutadania, i segurament és una excel·lent notícia, diguem-ne, el fet que hi hagi un procés participatiu que s'està portant a terme ara i en el qual es podrà veure, diguem-ne, quines majories o quin és el model de ciutat que vol la gent, diguem-ne, no? I en aquest sentit no oblidem això, no? Que hi ha una campanya, hi ha molt de soroll, segurament en els propers mesos, però que estem en un moment molt decisiu per a la ciutat de Tarragona, que és aquesta redacció del POUM,
que no pot tardar, no podem estar 13 anys, en aquest cas hi ha unes normes urbanístiques que tenen una vigència de 3 anys, vull dir que aquí no podem estar ara pensant a partir del maig, en funció del govern que surti, es pagarà i es tornarà a posar en marxa la maquinària, vull dir, la maquinària no pot parar, i hem d'evitar, diguem-ne, que aquest soroll que es produirà o que ja s'està produint a nivell electoral, diguem-ne, interfereixi en un moment tan decisiu, diguem-ne, que és la definició d'aquest model de ciutat i què vol ser Tarragona realment. El que passa és que precisament ara ja ho deies, no? El Saló de Plens ha una divisió clara, sembla a priori, i menys ara que ja estem en precampanya, arribar a grans consensos, una cosa molt necessària, no? Pel pla d'ordenació urbana municipal. Evidentment, no? Però bueno, de moment s'està portant a terme aquest procés participatiu en el qual serà la ciutadania la que parli i mira, per sort, diguem-ne, això ha de servir per fer aquesta primera aprovació inicial que es preveu per després de les eleccions. I qui ho tingui, perdó, l'alcaldia i governi, per tant, la ciutat en el proper mandat, definirà molt cap a on s'orienta el POM, creus tu? Bueno, és que jo penso que en funció de com funciona aquest procés participatiu, si realment és molt participat, serà difícil que la persona que ho entomi després... Caldrà tenir en compte l'opinió de la ciutadania, no? No la tingui en compte, diguem-ne, no? Vull dir, si hi ha hagut uns tallers, si hi ha hagut uns recorreguts, hi ha hagut molta participació, com tires això endarrere, no? Vull dir... En aquest sentit, jo penso que és important que sigui la ciutadania la que parli, diguem-ne, i que no es, i que això no serve, i que sigui l'element per carregar de valor, diguem-ne, o per donar pes a això i perquè d'aquí a uns mesos, en funció del que passi a l'Ajuntament, això no estigui endarrere. Com ho veus, Quico, tot això del pla d'ordenació? Aquesta sí que és la mirada a mig i llarg termini d'una ciutat. Per mi és l'element clau o l'element, la patata calenta més important que té l'Ajuntament de Tarragona, tota la qüestió urbanística en el context d'una ciutat, per entendre'ns, històricament mal construïda per la dispersió que hi va haver, la creació amb el creixement gòtic que hi va haver als anys 60 i 70 i que és el gran... la gran pedra de la sabata que té la ciutat de Tarragona i que ja s'han de buscar mecanismes per recosir aquesta ciutat i per, en fi, per afirmar-ne, definir el futur i el pla d'ordenació urbana és la peça clau en tant i en quant el que fa és planificar el futur fins i tot a dècades vista i aquí sí que jo crec que és necessari defugir l'electoralisme a curt termini, l'estratègia partidària i intentar buscar el consens i li tocarà qui li tocarà gestionar-ho, sobretot el primer any, els primers anys, però jo diria que és la gran assignatura pendent que té Tarragona és la definició del seu futur urbanístic. I això, vist des de fora, es veu molt clar, vist des de dins a vegades hi ha debats que distreuen, però és el gran, per mi, vaja, tinc la sensació que és la gran assignatura, el gran examen que ha de passar a la ciutat de Tarragona i que això requereix, en fi, el màxim d'acord possible per anar tots a una, per poder negociar amb els interessos legítims que hi ha dins de la ciutat, recosir barris, en fi, tot això que n'hem parlat centenars de vegades i que ara hi ha un procés damunt de la taula que pot ajudar a definir el futur i haurien de pactar tots plegats abans de les eleccions, llavors dir, escolteu, guanyi qui guanyi, tirarem endavant, sí, doncs vinga, som-hi. Sí, hi ha una assignatura, sí, hi ha una assignatura pendent a la ciutat des de fa anys, una de les moltes que té és la de la Seminosa, i per anar tancant aquesta tertúlia us volia preguntar pel projecte que va presentar ara fa un mes la presidenta de la Diputació, Noemí Llaurador, recordem, posem context també, la Diputació, la nova Diputació de Tarragona sortirà de les eleccions municipals del mes de maig, per tant, podem tenir un nou mandat a partir del juny-juliol amb un nou president o presidenta, o no, o potser repeteix la republicana Noemí Llaurador. En qualsevol cas, es presentava un projecte molt ambiciós, però molt a llarg termini, perquè tot això no es començarà a veure, si tot va com diu la institució, a partir del 2030, un gran hub, un gran centre cultural i educatiu. Núria. És que estava pensant que demà entrevistem en aquest programa a la presidenta de la Diputació, Noemí Llaurador, però això serà demà. Avui tenim la Núria Riu aquí a l'estudi de Ràdio Ciutat. Núria, quina sensació et deixa aquest projecte? Molt ambiciós, molt a llarg termini.
que de moment tampoc ha aconseguit masses unanimitats, perquè hi ha veus contràries d'entitats, sobretot de l'àmbit ecologista. Sí, què et sembla a tu? A nivell polític, diguem-ne, sí, ja, que es va polític. Voler escenificar, diguem-ne, el dia que es va presentar, que estava no només a l'Ajuntament i la Diputació, sinó la delegació del govern, ja, també estava el Partit Socialista allí durant la presentació, vull dir que com la seva presència, diguem-ne, és com avala aquest projecte, no? Que en aquest sentit, a nivell de les forces més grans, diguem-ne, hi hauria consens, no? Però bueno, no són úniques, i tal com molt bé dius, tant la CUP com els comuns i les entitats ecologistes ja han dit que no estaven a favor d'aquest projecte, del que s'havia presentat. Bueno, jo en aquest sentit destacaria que tornem a tenir projecte a la Savinosa, diguem-ne, que no és poc, però que ja n'hem vist tants, diguem-ne, que quan es generen moltes... Hi ha molt escepticisme, creus tu, no? Sí, jo soc molt prudent en aquest sentit, diguem-ne, no? Quan es generen moltes expectatives també hi ha risc de generar frustracions, i en aquest sentit en portem moltes de frustracions. Llavors, el fet aquest que hi haguin uns calendaris de que no es plantegi l'inici d'obres fins l'any 2030, dius, bueno, d'aquí al 2030 poden haver, hi hauran dos presidents més o no, vull dir, hi poden haver... Dos mandats més a la Diputació i municipals. Llavors, d'aquí 2030 plourà molt, diguem-ne, no? I en aquest sentit els temps poden canviar molt i les necessitats que s'han vist ara veurem quines seran en aquell moment, no? Valoro el fet de que sigui un projecte que obri aquest espai a la ciutadania, diguem-ne, que s'acabi, diguem-ne, les idees l'anterior, en el qual es volia fer allà un hotel, privatitzar tot aquell entorn, ara no, ara és un espai que es vol obrir a la ciutadania, però que de moment el que veurem és que es farà un camí de ronda, es retiraran les tanques i la gent voldrà accedir. Això es va demanar per part de l'alcalde Ricomà, crec que fa més de 2 anys. Això podríem tenir-ho ja, i tindrem segurament l'any vinent o 2024 aproximadament. Llavors, per què hem estat tot aquest temps esperant retirar les tanques si és el que es farà ara mateix i no hi haurà inici d'obres fins al 2030? Saps? Incògnites o interrogants. Demà li plantejarem a la presidenta de la Diputació, Noemí Llaurador. Quico, tu com ho veus? Josep Gomis, president de la Diputació, va presentar el seu projecte a la Savinosa. Josep Mariner va presentar el seu projecte a la Savinosa. Joan Aregio va pactar, també va arribar a acords amb l'Ajuntament de Tarragona per definir el futur de la Savinosa. En fi, tots els presidents de la Diputació tenen ensignat, per entendre'ns, el seu propi projecte a la Savinosa. I, curiosament, no fa gaire, mirava una mica repassant la història d'aquestes presentacions de projectes, que totes, gairebé totes, coincideixen en finals de mandat, per tant, a pocs mesos d'unes eleccions municipals. Però en tot cas, el concepte final de mandat, no? És a dir, tots els presidents de la Diputació han arribat al despatx de presidència i s'han trobat aquesta patata calenta damunt de la taula, ho han treballat i cap dels projectes fins ara ha aconseguit un nivell de consens necessari i perquè pugui tirar endavant. La gran incògnita és, malgrat que l'escenari potser és millor que no havia estat en anteriors projectes, com s'abordarà, tenint en compte, a més, que està plantejat a llarg termini, com s'abordarà el projecte. Una de les grans qüestions és la credibilitat del mateix projecte, i el que està clar és que en general la ciutadania és molt escèptica, perquè l'experiència li ha demostrat que, en fi, que el projecte de la Savinosa ha donat molt de parlar, però s'ha executat poc. I jo em sembla que el valor simbòlic, si s'arriba a fer això de la tanca, que si pugui la gent pugui accedir a passejar, serà molt gran, perquè molta gent descobrirà què hi ha allà dins d'aquelles tanques, que només ho han fet pràcticament, només ho han vist per fotografies aèries, no? I per tant, si realment es fa això i es fa en aquests pròxims mesos, en aquest pròxim any, serà un pas endavant important, però ara mateix és un projecte, i no per mala fe dels seus promotors, per entendre'ns, però és un projecte que s'ha de guanyar tota la credibilitat del món perquè la ciutat el faci seu i s'il·lusioni per tirar endavant. Un projecte que, ben fet, pot ser un canvi
de grans dimensions en tot allò que fa que Tarragona sigui coneguda, no? És a dir, a més, a mi em fa pensar molt en Santander, en l'illa aquella... El Palacio de la Magdalena. El Palacio de la Magdalena. És una península que hi ha allà i dius, ostres, això... I l'última vegada que hi vaig ser vaig pensar, ostres, això podria ser la Savinosa, no? Un entrant de terra al mar, públic, accessible a tothom, que allà hi ha serveis públics, hi ha la universitat, etc etc. És molt més gran que la Savinosa, però dius, penses, ostres, això es podria tenir a Tarragona i no es té per les circumstàncies històriques. I, per tant, estem davant d'una oportunitat de fer-li una rentabilitat de cara a partir d'un projecte concret que jo crec que és una oportunitat que no s'ha de deixar escapar. Doncs veurem com evoluciona, perquè clar, acumulem moltes decepcions en aquest tema i tot això genera segurament un cert escepticisme. Ara sí, per acabar la tertúlia, es posa una mica en un compromís, perquè clar, hem parlat del 2023 i molt de les eleccions, no, Núria? De les eleccions municipals, perquè aquesta és una cita que tenim clara, però jo et demano quina seria un altre tema, una altra previsió informativa que tu creus que pot ser destacada aquest 2023 a Tarragona. Veus algun tema, alguna obra, algun projecte que hagi de culminar o que hagi d'arrencar aquest 2023? El teu nas informatiu, què et diu? Jo espero que aquest 2023 definitivament donarem la notícia de que s'obre el túnel del Coll de l'Illa, diguem-ne, que ja toca, no? Uh-huh. I en aquest sentit, no sé si dir que és una bona notícia, perquè després de 20 anys pràcticament de retrasos que ara tinguem oberta aquesta autovia, doncs, bueno, no sé si és per celebrar-ho gaire, diguem-ne, però sí que és una... El fet que finalment aquestes obres tan importants per a aquest territori s'acabin, sí que ho valoro com una bona notícia. Llavors, en aquest sentit, jo penso que el 2023 ens portarà bones notícies. I en clau estrictament de ciutat, veus algun altre tema? Estrictament de ciutat... Hi haurà diverses cosetes, no? Sobretot pel que fa als fons Next Generation i a projectes relacionats amb el tema del carril bici, no? A veure si veiem arrencar aquest carril bici de Llevant, no? Que pot ser una cosa molt transformadora, tenir un carril bici des de la Via Augusta fins a Altafulla, segurament serà de les coses més transformadores, en el sentit que estem donant una nova vialitat a tot aquell entorn de les urbanitzacions, la Mora fins a Altafulla, molt utilitzat pel que fa no només als residents, sinó també al turisme, als càmpings. Si en un futur veiem aquesta ciutat residencial, vull dir que això pot ser un gran revulsiu, diguem-ne, i canviarà tot aquell entorn. Jo penso que és una de les bones notícies si finalment es poden encarrilar aquestes obres. Quico, i el teu nas informatiu que et diu de cara a aquest 2023? Jo crec que, a més, estic d'acord amb el que planteja la Núria, però hi ha un altre element que jo crec que està evolucionant, que és la redefinició del mapa sanitari del Camp de Tarragona i la necessitat que hi ha a la ciutat d'ampliar, refer, el que vulgueu dir-li, l'Hospital Joan XXIII. I aquí jo crec que... I tenint en compte la ubicació, i afegeixo també tot el que és molt a llarg termini, tota la qüestió, en la mesura que s'avanci en el projecte del trencamp i les connexions entre les ciutats del camp, que vagin configurant una àrea metropolitana més integrada, tot el que serveixi per avançar cap a aquesta línia, la qüestió sanitària d'una banda i la qüestió de la mobilitat d'una altra, mobilitat pública, tramvia, diguem-ne com vulguem, jo crec que si s'avança en aquesta línia, que no res és a curt termini, però si s'avança en aquesta línia, anirem avançant, crec jo, positivament. Curiosament heu coincidit en això, en tres qüestions, podríem dir, relacionades amb la mobilitat, no? Mobilitat de transport públic, de bicicletes, per exemple, o també del cotxe privat i del transport de mercaderies a través del túnel de l'Illa, no? Tres qüestions, a banda del tema sanitari que comentava el Francesc Domènech, tres qüestions que poden ser claus aquest 2023 que acabem d'estrenar. En fi, fins aquí la primera tertúlia, el primer Bon Dia a Tarragona del 2023. Francesc Domènech, moltes gràcies per atendre'ns i que vagi molt bé.
A vosaltres, moltes gràcies. Gràcies al Quico Domènech i gràcies també a la Núria Riu, companya periodista del Diari Tarragona. Feliç 2023 i que vagi molt, i que vagi molt bé informativament. Avui hem fet tertúlia, hem compartit el primer Bon Dia Tarragona del 2023 amb dos companys periodistes. Demà més, demà, la presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llauradó.